Falten unes quantes coses, però per resumir-les d'alguna manera, jo incorporaria el prefix co a moltes paraules, com per exemple col·laborar, cooperar, complementarietat, concretar i treballar d'una manera transversal entre les diferents disciplines i àrees que hi ha a les arts escèniques, les diferents administracions. D'una altra banda, incorporar la figura de la mediació a les arts escèniques, o sigui l'enllaç entre els artistes i el públic, els artistes i les administracions, els artistes i altres àmbits que no tenen a veure amb el sector directament artístic. I finalment, donaria espai a més temps i calma als creadors.